el micro que es un... No, sí que podien canviar. Pues, per exemple, lo de l'aigua, si ha posat alimentació i aigua, és una mica com mix. Vale, doncs els drets després acabem de definir quins volem. Llavors, la segona versió és una versió que serien 4 cartells, és a dir, no tindríem un únic cartell de congrés, tindríem 4, i és aquell mateix cartell representat amb els 4 colors, però en compte de tot junt, separat. Veuré que algunes versions estan en minúscula i altres estan en majúscula, perquè podeu decidir quina és la que més us agrada. Veus, aquí està més en majúscula, per canviar diferent, normalment acostumem a utilitzar la minúscula. I això, en cas d'utilitzar aquest cartell, serien 4 cartells, és a dir, que podríem com variar una mica més. Tenim aquest, en el lila corporatiu, en el taronja i en el groc. Next. Aquest ve a ser el mateix, però en comptes de degradats són colors ja llissos, estàtics. També hi ha aquest que posat també en majúscula, però si al final el volem en minúscula es pot posar. El color torna a ser el taronja, que l'any passat el vam utilitzar, però al final és que combina molt bé amb aquest color, amb el blau aquest cel. I aquí doncs igual, a sota tot és igual, CENIAC, logo Generalitat i CENIAC. El participa, és aquest claim de dir participa vine. La data, el codi QR per poder inscriure i les xarxes. I els drets són els mateixos però que es poden canviar si els volem. Aquest és el mateix, però centrat. En comptes de presentar-ho com a l'altre a dalt, ho presentem a baix. A mi m'agrada, si triem aquest, m'agrada més aquest. Però l'altre no té el codi QR. Per això, perquè l'altre a l'espai no hi havia per codi QR. I l'última versió és aquesta, com més senzilla i diferent i donant protagonisme aquest any al color groc. I és el que us vaig dir. Si us voleu el torno a passar. Aquest, el que ens dona molt joc és a l'hora de fer com la decoració d'allà. És a dir, si volem un cartell que digui benvinguda, benvinguda tal, i a més amb els colors, amb els quadradets, per fer, no sé què més volíem fer aquest any, protocol. Aquest també ens permet que aquest quadrat de color podem enganxar una a cada porta de cada sala i dir, escolta, a la porta tal, és la que t'ha tocat a tu, en comptes de l'any que com en gomets o tal. I això, que ens permet tot aquest branding. I després per als altres. El que vulgueu. A ver, me gusta más los colores. Venga, ¿preparados o no? Ya vamos a hacer su sorteo. Si no, no voy a ver. Cuando fuera que ¿Preparados? Sí. La Mari Carmen. Tres, dos, ¿cómo se sentaba? 3, 2, 1. Molancia, molancia, espaguetis y croquetas y molancia, molancia, molancia.